Bisexual ho hem definit com aquella persona la sexualitat del qual comprendria una diversitat de gèneres, no específicament un home i una dona. Que li agradi més d'un sexe o gènere. Que li agrada més d'un sexe o gènere. Bueno, que sent atracció romàntica, no, però... Aleshores ens encontrem un altre opressor, que és diferent al patriarcat, que és el monosexisme. El monosexisme és, una vegada s'ha acceptat tot això, una vegada s'accepta que n'hi ha persones heterosexuals i homosexuals, no s'accepta que n'hi hagi persones bisexuals. O quan s'ha acceptat que una persona pot ser trans sempre i quan tingui l'aparença del sexe contrari al que ha nascut, no s'accepten aquelles persones que tenen el que se diu pluma, el que se diu persones no binàries, que són persones que no s'identifiquen en ningú dels dos gèneres, o aquelles persones que, com són les intersexuals, que no són mascles ni femelles, tenen una cosa intermitja i no s'accepten aquestes persones. I aquestes persones representen un 2% de la població.